Un concert d'any nou és una molt bona manera de començar l'any, un concert dedicat a valsos i polques, i en aquest cas hem escollit la figura de Johann Strauss Jr., el fill gran del fundador de la dinastia, per tenir un seguit d'obres de gran valor musical, perquè era un gran compositor, però alhora de gran valor comunicatiu. Per tant, un programa dedicat íntegrament a aquest compositor i en el qual podrem disfrutar d'alguns dels valsos i polques més coneguts de la història de la música.